Laia, m'has deu? Perdoni, doctora. Escolta, és que vaig amb el temps just, que aquí ja saps que sempre anem de bòlit. Que no millores. És que no estic bé. Estic molt atabalat. És la tercera vegada que sóc aquí i no aclareixo res. No em donen hora fins d'aquí uns mesos i ja no sé què fer. Mira, aquí fora, al sortir, hi ha unes taules i hi ha una gent que estan recollint signatures per defensar la sanitat pública. A més, si hi vas, te podran ajudar a formalitzar una queixa. Fes-ho, que tots ens ajudarà, de veritat. Gràcies, ja ho faré.